Malgrat estigui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Com bé sabreu els qui seguiu aquest canal, els nivells de poder que empro són força diferents del que podreu trobar en altres canals de Bola de Drac. El fet d'anar a contracorrent sovint em fa plantejar si realment vaig per bon camí i em fa revisar els meus arguments. Però un aspecte que sovint em dóna confiança són els detalls narratius que el mestre Toriyama anava deixant caure per tal de guiar-nos pel bon camí. I un d'aquests detalls el veiem, precisament, a la lluita contra el Cèl·lula. Però abans d'entrar-hi en profunditat, deixeu-me explicar-vos la importància d'aquest tema que ens ocupa. Una de les millors qualitats del gran mestre Toriyama era la de saber escriure per tots els públics de la seva obra i oferir-los una narrativa molt cuidada i presentada en diferents capes que, analitzades superficialment, fan la sensació d'una obra lleugera i que no requereix de gaire esforç del lector per entendre-la. Però si pel contrari un posa atenció a la lectura, hi trobarà un dels shonens de combat més ben escrits que s'hagin fet mai. El problema és que aquest nivell de complexitat no és constant al llarg de l'obra. Degut al seu estil improvisat, el mestre Toriyama tenia molta llibertat per fer evolucionar Bola de Drac cap a l'estil que li vingués més de gust durant cadascuna de les sagues. I això no es plasma només als aspectes més superficials de l'obra, sinó a tot l'estil narratiu del mestre. Així, passem de sagues molt senzilles, l'única finalitat de les quals era entretenir el lector, a una trama cada cop més complexa i plena de detalls que n'eleven moltíssim la qualitat narrativa. Si amb la saga del cor petit, Gran Rei dels Dimonis, vam tenir el primer gran canvi en el to narratiu de la sèrie, un que ja es mantindria fins gairebé al final, i amb la saga dels Saiyans el naixement oficial de la nova Bola de Drac, amb uns combats molt més dramàtics gràcies a la introducció de les 4 regles narratives que es respectarien des d'aquell punt fins al final de la sèrie, o el canvi de protagonista i en la manera de ser del propi Goku, amb la saga dels androides tenim la culminació total d'aquest procés. Però per entendre bé aquesta saga fa falta tenir molt clar com funcionen els nivells de poder de la sèrie, com a mínim en termes generals. Per exemple, un dels aspectes que no he vist poder explicar a cap altre canal és el de la paradoxa temporal. Un dels punts d'aquesta paradoxa que mereix més fans és el de justificar perquè la data en què el Goku nota els símptomes de la malaltia del cor o els androides en general canvien tant entre línies temporals a raó dels canvis provocats pel Trunks i el Cèl·lula a la línia temporal que segueix el manga, fins al punt que no ho he vist explicat en cap altre canal. Disculpeu si sono arrogant, però realment l'he buscat i no l'he sabut trobar. La resposta a aquests interrogants requereix entendre que el Goku superguerrer de Namek o Yardrat és més feble que el nivell màxim de l'atac del Kaito vist a Namek. I això requereix entendre bé com va anar la lluita contra el Freezer i les regles narratives que regeixen els combats de Bola de Drac. Si no s'entenen aquests aspectes, les pistes que ens dona l'autor per resoldre aquests interrogants perden tot el sentit i no es pot trobar la resposta correcta. És a dir, la pista clau per entendre la raó per la qual el Goku emmalalteix tan abans al futur és el comentari que fa el Vegeta sobre l'estrès del superguerrer accelerant els símptomes de la malaltia. Però aquesta pista, si hom creu que el superguerrer és molt més fort que l'atac del Kaito i que el Goku va guanyar el Cold i el Metge Freezer amb aquesta forma, perd tot el sentit.
perquè el Goku del present es passa 3 anys entrenant com a superguerrer per preparar-se pels androides sense emmalaltir en cap moment. La mateixa pista, interpretada amb una idea correcta dels nivells de poder, en canvi, no només ens dona la clau al misteri de la malaltia, sinó també al dels androides. Si el Goku entrena com a superguerrer molt més al present que al futur i malgrat tot emmalalteix molt més tard, significa que per guanyar el Colt va necessitar quelcom que superés el superguerrer desentrenat en poder i alhora li provoqués molt més estrès al cos que la transformació llegendària. Al mateix temps, del fet que el Goku eviti emprar l'atac del Kaito per tots els mitjans a la història que segueix el manga, podem deduir que el combat contra el Colt no va ser ràpid, sinó que segurament primer devia intentar-lo guanyar com a superguerrer i només en comprovar que no ho podria aconseguir de cap manera és que va recórrer al Kaioken. Aquest combat brutal a escala planetària justifica també la diferència entre els androides de les diferents línies temporals. Per més detalls sobre aquest tema, vegeu el vídeo on explico els plans del Dr. Gero o el de la paradoxa temporal. I no només això. Aspectes com les motivacions darrere les accions del Goku al llarg d'aquesta saga també perden tot el sentit, i sembla que el personatge de sobte s'hagi tornat boig o que el Toriyama improvisava més del compte. Que només parli de la sala de l'esperit i del temps després de saber de l'existència del Cèl·lula, la seva evolució durant els 3 anys d'entrenament previs als androides. En definitiva, les millors qualitats de la saga, on sens dubte va posar més esforç a l'hora d'escriure, depenen d'un aspecte que, malgrat quedar molt clar durant l'obra, a cada combat a partir del ràdid se'ns mostra que un lluitador ferit perd poder, els nivells de poder de la saga dels androides en relació amb els de la saga anterior. Per tant, i tenint això en compte, és natural que el mestre Toriyama anés deixant pistes al llarg de l'obra per guiar el lector més expert pel bon camí, sense dir-ho directament per tal de no matar l'impacte dels nous enemics que s'anaven presentant. Ara bé, no totes les pistes eren tan subtils. Si al vídeo, entenent l'estil del mestre, el tractament del superguerrer, vaig analitzar les subtileses, ara és el torn del que considero un autèntic senyal de fum. Analitzem els combats del Goku contra el Cèl·lula i el Freezer. En tots dos tenim un enemic que supera per molt el Goku, però que lluita amb només una fracció del seu poder. El Cèl·lula per passar-s'ho bé tenint un combat igualat i el Freezer per pura arrogància. En ambdós casos, els enemics reben ferides que els fan perdre una part important de la força abans no es puguin posar seriosos. El Cèl·lula el Kamehame del Goku que el mig desintegra i el Freezer la bola Genki que el deixa malferit. Personalment, crec que el malentès de les guies oficials i de molts fans respecte a la força del superguerrer neix per culpa que el Freezer parla amb percentatges de força. És a dir, el fet que es posés al 100% de força després de quedar ferit i el fet que el Freezer parli del percentatge relatiu de força que està emprant i no del valor absolut, que ell personalment no té cap manera de saber i per tant no tindria cap sentit que hi fes referència, fan que molta gent ignori el detall de la pèrdua de poder per les ferides durant aquesta lluita. Però, per si algú pogués tenir cap dubte de si el 50% del Freezer abans de la bola Genki era el mateix que el 50% de després, aquest paral·lelisme li hauria de fer veure la llum sense cap mena de dubtes. Per quins 7 sous li hauria de donar al Goku una mongeta màgica al Cèl·lula, un clon millorat del Freezer, si el Freezer no perdia poder per les ferides? Amb la mongeta màgica al Cèl·lula no es tracta només de deixar clar que el Son Gohan superarà son pare en tots els sentits, sinó que també és una manera indirecta de guiar el lector pel camí correcte. Si el Cèl·lula necessita mongetes màgiques per recuperar-se, és evident que el Freezer també les hagués necessitat.
I dubto que sigui casualitat, això. El cèl·lula és l'únic enemic a qui es dona una mongeta màgica perquè es recuperi a mig combat. Al cor petit, el Goku, ni'n dona una, però és després d'haver-lo derrotat. I casualment és un clon millorat del Freezer, combat la dificultat principal del qual requeia no oblidar que havia perdut molt poder entomant la bola Genki. Com deia, ni casual ni subtil. És evident que el Toriyama s'ho va manegar així per matar dos pardals d'un tret. Reforçar el missatge narratiu de fons, el Son Gohan consolidant-se com el relleu del Son Goku, i alhora educar el lector en un aspecte fonamental per la correcta comprensió de la seva obra. Per tant, i ja per acabar, no em sorprèn la frustració del pobre mestre Toriyama amb aquest tema. Aquestes no són les úniques correccions o pistes que intentarà donar en aquest sentit, tot i que les properes ja venen a la nova etapa de Bola de Drac, les dues últimes pel·lícules de Bola de Drac Z, que ja corresponen als primers arcs argumentals de Bola de Drac Super. I per tant encara tardarem una mica a tenir-les analitzades al canal. Espero que hagueu fruït del vídeo i que ens veguem als propers. Salut!